hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Amposta ha presentat la nova edició de Viu la Pasqua, en el qual han treballat conjuntament la regidoria de Joventut i la de Festes. Del 9 al 13 d'abril hi haurà una setantena d'activitats infantils i juvenils que es podran gaudir al Parc dels Xiribecs. La regidora de Joventut, Carla Bonfill, ha destacat la diversitat de les activitats programades. Serà una programació del dia 9 fins al dia 13, hi haurà activitats adreçades tant a infància, adolescència i també a la joventut, i bueno, hi ha una programació d'activitats tant d'oci, lúdiques, activitats de lleure, activitats educatives, d'educació ambiental, activitats d'esports, per fomentar la creativitat i també de multiaventura. Després, els dies 11, 12 i 13, hi haurà multitud d'activitats al parc en un format obert, on estaran fetes, no?, per entitats del nostre poble. Hi haurà activitats al matí i a la tarda, al matí en horari de 10 a 1 i a la tarda de 5 a 7. La majoria d'activitats són obertes, sí que l'entrada al parc té un cost de 3 euros per fer totes aquelles activitats disponibles, però hi ha algunes activitats en reserva prèvia. Llavors, per consultar les activitats que estaran en reserva prèvia, cal entrar a la web d'Amposta Jove i allà està tota la informació. Tot i això, les activitats d'obertura i d'acabament seran gratuïtes. La primera serà la cursa enigmàtica La Casa Nostra i l'última serà un concert del grup de pop Viena. Bonfill ha detallat de què tractaran aquestes dues activitats. Comencem el dia 9 amb una activitat especial adreçada per al públic jove, que serà el dissabte a la tarda. Serà una cursa enigmàtica amb el títol de La Casa Nostra. Hi haurà 20 grups, els grups seran de 5-6 persones i la cursa començarà a les 7 i bueno, comptem que s'acabarà sobre les 9 de la nit. La data màxima d'inscripció és aquest dimecres, per tant, si algú encara no s'ha inscrit encara té temps. I és una activitat que està creada per l'entitat d'Amposta de l'agrupació Montsionell d'Amposta. I també tancarem el dia 13, que és el dimecres, en un concert també especial per al públic jove de Viena, amb el seu nou EP, que es diu Després d'un temps de bona relació vaig anar a sa casa. Començarà a les 8 i aquestes dues activitats són d'entrada gratuïta, les dues.